Mira el teu voltant, no t'aturis, rebel, i no et deixis pels caure, fum. Ningú no té permís per renunciar a res. Només el desig, mai la possessió. El poder és el mal de la història. La impotència, el de les meves víctimes. La terra dura no és allà on neix, sinó el lloc on l'espera. Morir-te encara no. Tens massa deutes en les proves. Fumar no cansa i allà és infumable. Som l'ombra d'altres coses, d'altres vides. No te'n vagis, Helena, tanmateix no arribaràs enlloc. L'ignorant no dubta, o sembla. Cap flama no va anar a la universitat per llicenciar-se en cremació. Una passa endavant resol l'estat durat. Droga, ego, droga. Els catòlics tenen poques ocurrències veritablement catòliques. Morir no és cap morena. Som un tros de carn amb desitjos en disfressat i on anomenam evolució. Sense tempesta no hi ha aventura. La mirada no registra el que realment veu, sinó allò que el cos sent. Estels, i arriba, no, però m'estimulen a preparar-me, a superar-me. Cercarem pètals de silenci per començar una conversa. El cos arriba abans de la parla. En quina llengua em parlaries tu? Menystenir i maltractar una dona compromet greument la salut de la humanitat. Reír sin saber por qué es lo mejor para la salud. Si ets crític, et criticaran. Si ets submís, et trepitjaran. Malgrat els miratges, tots arriben al mateix destí, la fosca. De totes les flors, la més
perquè és l'ombra del teu cos que s'anima fosca el meu pes. Com que ningú no escolta la rissaga quan va dient torna sorra callada. Prova de dibuixar els contorns de l'esperit, l'esponja xoca les emocions humanes. L'home que els ideals necessita més que ningú. Sentir-se a prop del l'home. És llibret i he sembrat un arbre. No em treguis el silenci que et pertany. No t'arromanguis les arrels de les cames si pretens un camí ferm. La llum és més eloqüent, la fosca té tota la raó. Va ser un àngel rebel que estimava el silenci i creia en la nit eterna. Aïllat a un món aliè. Les dictadures torturen, les democràcies anestesien. Ser perfecto es muy aburrido. I una meva desitjada pau se'n va en la mort lleugera que com a equipatge abandonat a l'andanada del temps m'espera. Si mires prou bé, sempre pots veure-ho tot per primera vegada. Tu, la forma pronominal més estimada. De boca cull, els filets de la tarda, foguera seca sobre el fonoll de l'aigua. Digues si vius distància, així podrem guanyar l'eternitat. Paraules de ciment. Paraules de ciment. Paraules de ciment. Paraules Paraules